Hola, noies, de sobte sembla que hagi arribat a l'estiu en els vlogmas perquè heu passat de veure'm a Barcelona amb el batín aquí a anar amb tirants i quan realment al poble fa més fred. Però bueno, s'acaba de sortir també de la dutxa i tal i no tinc massa fred, estic superbé. Però bé, el cas és que me'n torno cap a Barcelona, m'encanta tant la ciutat que tot i haver tornat ahir cap aquí vull tornar a marxar perquè hi ha moltes coses a fer realment a Barcelona i clar, jo al final entre setmana tinc el temps que tinc i també m'agrada fer plans amb la meva família, no?, per Barcelona. Llavors, bueno, doncs tornem cap allà, anem a veure un mercat nadalenc i a fer alguna cosa més, suposo, per allà a Barcelona i ja està, bàsicament. I res, haig de procedir a eixugar-me el cabell, m'he portat aquí el Cecotec, l'únic que només m'he portat un capçal perquè jo crec que vaig prendre una mala decisió i us l'explico per si algú està interessat en comprar-se també aquest moldejador de cabell. Clar, a veure, jo hem de tenir en compte que tinc el poble i Barcelona, ¿vale? Llavors què passa? Que endur-me tots els capçals cada setmana és un pal. Llavors crec que agafant la de 8 capçals em va anar molt bé perquè n'hi ha que són bastant semblants, és a dir, n'hi ha 2 per allisar el cabell, n'hi ha 3 com per moldejar-lo més bé, llavors hi ha els de rissat i el capçal de secador normal. Llavors, puc deixar-ne un de llisar, un de moldejar i depèn de la setmana els de rissar al poble i només endur-me doncs, el de secar, el de llisar i el de moldejar, no? I així no ho he de transportar tot. No sé si m'estic explicant, és a dir, que he deixat com la meitat a un lloc i la meitat a l'altre i crec que ha sigut superbona decisió perquè si m'hagués agafat la de 5 capçals són tots més diferents i els hagués hagut d'anar transportant amunt i avall. Llavors crec que és suficient haver transportat això que, com per haver de transportar tots els capçals del món mundial. Llavors, bueno, bàsicament això, estic supercontenta, jo de moment encara no l'he pres a fer servir, em falta molt per aprendre, en soc conscient, però bueno, crec que vaig fent avenços i estic doncs molt contenta al respecte. És veritat que, per exemple, o sigui, jo ara fins ara estava fent servir un secador que jo no em vaig comprar un de nou perquè vaig dir no, m'espero a Nadal, i tirava amunt que, bueno, doncs era més fluixet, no? I ara amb això he notat moltíssim canvi, em queda el cabell superbé, a més superllís. Jo no el tinc com massa llis si no me l'eixugo, perquè a més no pesa gaire, com que el tinc curtet, no pesa gaire. Llavors, bueno, que per cert, crec que tinc ara mateix una bona mida, però a la vegada és que trobo a faltar una mica el meu cabell curtet, però de moment crec que m'esperaré, perquè porto ja una de gast últimament que no sé com em recuperaré. De sobte, cabell planxat, maquillada ja. Ara queda una mica raro aquests llavis amb aquest outfit perquè fa un temps vaig descobrir que tot el maquillatge, el pentinat, la vestimenta, tot ha d'anar acord. Llavors, aquest color amb una samarreta de tirants no queda tan bé perquè la samarreta de tirants fa estiu i aquest color doncs fa hivern. Però si tu ara, per exemple, et poses un jersei de màniga llarga, que evidentment és d'hivern, i et posa el cabell suelto perquè crec que a mi no em quedaria bé aquest color amb el cabell recollit, doncs la cosa canvia, ho veieu? No sé, potser sóc jo que ho veig jo sola, però jo ho veig molt. Vaig escollir arracades, em poso les joies i em preparo el bolso i em calço. He de fer més coses que creia. Jo em vaig a tirar a Colònia, la Black Opium. A Barcelona tinc una del Lidl, la veritat, perquè pel dia a dia aquella fa molt bona olor i és més econòmica, i aquesta doncs la tinc més reservada, que aquesta, fun fact, me la va enviar Yves Saint Laurent l'any passat en el meu pic de la fama en castellano, quan feia mis vídeos. Doncs això, o sigui, va haver com una època l'any passat que m'enviaven tot de coses i doncs un dels dies va tocar Yves Saint Laurent. Així, doncs, bueno, com a fun fact, que potser no sabíeu, perquè de fet crec que hi ha molta gent que em segueix que no sap que jo abans feia vídeos en castellà, però sí. Per això pot semblar que tinc bastanta pràctica i bastanta soltura davant la càmera, és perquè porto molts anys gravant-me, molts. Des de 2017, que jo tenia 11 anys, o sigui, bueno, fa la tira d'anys, fa 7 anys que estic aquí, tiqui, davant d'una càmera.
Bueno, nois, ja som a Barcelona, que ja fa bé el mòbil, estic anant amb el mòbil perquè em va millor que anar traient la càmera i com que anem en família, confio que no li passarà res al meu mòbil, però igualment l'agafo bé. I res, estem aquí al mercat nadalenc. Hem anat a les frites un altre cop, són cop per setmana, però tothom les ha gaudit molt, així que jo contenta d'haver portat a tothom a les frites, encara que tothom ja ho tenia guardat pel TikTok, però bueno, era jo l'única que no ho coneixia abans d'anar-hi, i ja està, que anem a mirar les paradetes. Mireu que monos aquests mitjons, m'encanten. Hem decidit entrar a la nostra botiga preferida, amb la meva cosina, el Natura, m'encanta, m'enamoro d'absolutament tot. Aquesta tassa de fet us la vaig ensenyar per TikTok, que si em seguiu ja haureu vist que mono. Un difusor i mireu. Me l'enduré en breus, quan m'hagi comprat olis així, mireu que xulo. Sleep, wellness, energy, meditation, hi ha de tot, concentration, happiness, tot m'encanta. M'encanten aquestes coses, de veritat. No sé fins quin punt això m'anirà bé, però si més no, com l'ambient, sabeu, de romantitzar la vida. Ara al gener, que em toca estudiar tant, doncs mira. Bueno, al gener no, de fet al desembre. M'he de posar a estudiar urgentment, així que a veure si m'hi poso ja.